dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, set són. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge, set són. Set són els dies de la setmana, cinc vaig a escola i dos a casa. Tots set comencen quan jo dic dia. I avui, quin dia és? Set són els dies de la setmana. Si vaig a escola i dos a casa, tots set comencen quan jo dic dia.